A l'Institut Manol Hugué vam començar amb formació dual arrel de les necessitats de les empreses, sobretot en la família professional de fabricació mecànica. Aquest perfil és un perfil que està demandat per empreses del sector i que té una gran inserció laboral en aquest moment. Es nota que tenen un professorat molt preparat i nosaltres aquí a la nostra fàbrica ho notem perquè a l'hora de formar els nanos, el que tinguin una experiència prèvia i coneguin ja el producte nostre és molt més eficient. Les sinergies entre l'institut i les empreses ens ajuden a que podem treballar situacions reals i que tinguem més sortides laborals i més opcions. Jo vaig començar estudiant al Manol Hugué, el cicle formatiu de mecanització industrial, i vaig començar les pràctiques. Vaig estar aquí a Simón durant uns 9 mesos de pràctiques i després em van contractar. Els avantatges que té cursar un cicle formatiu, doncs que la inserció laboral és molt ràpida i a les pràctiques tant del mitjà com del superior aprens moltíssim. Jo al mitjà vaig estar com a soldador a una empresa que es diu Recam Láser d'aquí Caldes, que vaig aprendre molt sobre soldadura, TIC, MIC i tal. I després vaig estar a Talleres Fiestas, una empresa de motlles, i doncs sí que vaig aprendre moltíssim perquè va ser 9 mesos de dual i vaig acabar molt content. Pel que fa al cicle de motlles i matrius, nosaltres tenim ja des de bon començament, des que vam començar fa 6 anys enrere, o 7, exactament no ho recordo, un acord amb l'Associació Catalana de Motlles i Matrius que ens ha permès la col·laboració amb molts dels seus associats i ens ha permès portar alumnes en règim de FP dual. Decidí cursar el grado medio por influencia de mi padre y porque también me parecía muy curioso el entrar a un mundo que sinceramente es globalizado masculinamente. En un futuro quiero seguir con el grado superior y seguir instruyéndome en mi aprendizaje. El que ens fan saber les empreses, especialment a final de curs, que és quan passem les enquestes per conèixer el grau de satisfacció de les pràctiques que han fet els alumnes de cicles formatius en els seus centres, és que en general la satisfacció és molt elevada. Ens diuen que estan molt satisfets de poder rebre sang jove que amb nou talent que el que fa és motivar a l'empresa a millorar en aquest sentit.